Fem una cosa. Gràcies, Pere. Fins aquí una mica moltes de les coses que han passat aquest matí. Algunes han passat, ara les analitzarem. D'altres estan passant en aquests moments, entre elles aquest acte convocat per Òmnium a l'estació de França. És un acte que ha començat a les 11 del matí. Txell Ortiz, bon dia. Per tant, entenc que l'escaleta d'aquest Consell de Ministres Popular continua endavant i explica'ns tu per on passen ara. No sé si esteu donant-me pas a mi, però en tot cas és que hi ha molt de soroll que procedeix a l'escenari. Us explicaré una mica quin és l'ambient que hi ha avui aquí al Marquès de l'Argentera, que està tallat des de la matinada i que, mica en mica, que van passant les hores, es va omplint, com podeu veure, des de les tanques on hi ha col·locades les furgonetes dels Mossos d'Esquadra fins pràcticament a les portes del Parc de la Ciutadella. Aquí l'ambient contrasta amb el d'altres punts de la ciutat, ambient festiu, ambient cívic, ambient de calma i també de protesta. Els crits que més s'han sentit aquí han estat el de República, el d'Independència i el de Llibertat, presos polítics. Aquest acte que Òmnium ha convocat i que s'ha anomenat un Consell de Ministres Popular, el que està fent és cridar dalt de l'escenari homòlegs que podrien ser els que hi ha d'aquí, en aquí pocs metres d'aquí, a la Llotja de Mar, que són els ministres del govern espanyol. Aquí el que estan reivindicant és que s'escolti aquest 80%, diuen, que representa la societat catalana i que voldria el referèndum com a via de solució política, per exemple. I ara fa uns instants hem pogut sentir mestres que reivindiquen la immersió lingüística i el model d'escola catalana com un model d'èxit, com un model viable i com un model de futur. Uns metres més cap aquí també hi ha diputats del Parlament que s'han atansat fins aquí, a aquest escenari d'Òmnium, diputats de la CUP, diputats d'Esquerra Republicana, del PDeCAT també i de Junts per Catalunya. Tots ells han volgut fer un acte de reflexió sobre el que és la jornada d'avui davant d'aquest Consell de Ministres que s'està produint a pocs metres d'aquí. Han considerat que avui no era el millor dia i, a més, per venir a anunciar si es confirma el que és el canvi de nom de l'aeroport del Prat per Josep Tarradellas. No tant tots han coincidit a dir pel nom en si, sinó per la manera com s'imposaria un nom a l'aeroport del Prat. Des d'aquí a l'escenari també ha començat aquest acte el mateix president, vicepresident d'Òmnium Cultural, Marcel Mauri, que ha recordat paraules del president de l'entitat, que és a la presó de Lledoners, i el que ha volgut reivindicar és que la jornada ha de ser de protesta, però també pacífica. Moltes gràcies, Txell. Això està passant, com dèiem, al centre de Barcelona.